Tot anava fi com una seda quan de cop i volta en Gerard Quintana, vocalista del grup, va fer parar els seus companys, li havien tirat una pedra. I ara passem d'aquesta moguda i anem a passar-nos-ho bé, que no val la pena, per quatre inútils. El concert es va haver de tornar a aturar. El baixista Cuco va rebre una pedra a la cara. El clima es va escalfar i davant les proposicions d'en Gerard Quintana van pujar a l'escenari dos o tres nois que van intentar agredir-lo. És una llàstima que amb tanta gent ben parida hagin de passar aquests rotllos per quatre maricones de merda. Perquè vaig cantant en castellà, perquè ho he fet tota la vida. Perquè el meu pare és castellà, perquè la seva mare és andalusa. Jo vull un planeta lliure, tu fos un país lliure. Jo vull un... Ets un fill de puta! Qui confon això de Catalunya amb pur nacionalisme s'està equivocant absolutament, no? Aquesta revolució no seria nacionalista si no hi hagués un nacionalisme dominant que utilitza encara els seus drets de conquesta per establir unes normes del joc, per... O sigui... Per tu la independència és una carta a la llibertat, a combatre la desigualtat. Exactament, no és una fita per si mateixa, sinó és una porta, és una clau per poder fer les coses diferent, per poder contaminar el món d'una manera positiva. Penso que des d'un país petit, igual que ho està fent Islàndia, per exemple, i que és model, no? I que de sobte, hòstia, aquests 300 i pico milions decideixen la igualtat en el sou, però d'una manera més enllà de les paraules, o decideixen... moltes coses les decideixen ells, i en aquest sentit Catalunya té tots els ingredients, per dir-ho d'alguna forma, la pluralitat, o sigui, tot el que es retreu al nacionalisme, Catalunya no ho té, no és supremacista, saps què vull dir?